Avui anem a parlar del mar, perquè aquest dijous s'estrena al Canal 33 un documental anomenat Arrels de Mar, que s'estrena al 33, com hem dit. Ens visiten els estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona l'Emmanuel Montenau i la Laura Vargas Machuca. Me perdonareu, Emmanuel i la Laura, sí que ho he dit bé, però Emmanuel, com és el teu cognom? Perdona, Montenau? Hola, bones. És Monteanu. Monteanu. Pues sí. Mira, jo llegint-lo en francès, Monteanu i la Laura Vargas Machuca. Bona tarda a tots dos, com esteu? Molt bona tarda, molt bé. Què és Arrels de Mar? Arrels de Mar és un documental que explica històries d'amor, de superació i d'esperança, també de pèrdues, dels homes i dones que han dedicat o dediquen la seva vida a la mar. Són els testimonis de pescadors, de remendadores, de mestres d'aixa, que estan als nostres ports, no? En concret al port aquí a Tarragona del Serrallo, a Cambrils, a les cases del Canar i a la Ràpita. I com va sorgir aquesta idea? Potser teníeu una història a partir d'aquí, vau anar traçant i vau traçar els eixos o vau anar buscant històries. Una mica com es va fraguar aquest documental? Això va sorgir quan vaig anar a una reunió a les cases del Canar amb el regidor de turisme en aquell moment i, bueno, parlant del port, perquè vaig veure poques barques, arribaven les barques al port i tal, doncs vaig estar parlant amb ell una mica sobre la situació que hi havia en aquell moment a les cases del Canar i em va explicar que feia molts anys que hi havia 32 barques i fa 7 anys en quedaven 8. Bueno, em va sorgir la idea i no vam començar a treballar fins a l'any 2020, l'any de la pandèmia, quan li vaig proposar a la Laura de començar aquest projecte. Vam fer una recerca a través de les confraries per buscar les històries i vam començar a fer entrevistes prèvies per agafar els protagonistes, que en aquest cas són els pescadors, remendadores i mestres d'aixa, dels quatre pots. I amb l'ajuda de la Laura, doncs, va sortir Arrels de Mar. Pescadors queden poquets, però mestres d'aixa i remendadores comptadíssims, amb els dits d'una mà, podríem dir que, no? Això és també apropar-vos a les històries humanes, no? D'aquelles persones que es dediquen en cos i ànima al món de la mar. Exacte, sempre hem dit, no, que totes les feines han de ser vocacionals, però aquesta jo crec que encara més. Parlem també al documental de la falta de relleu generacional i ells mateixos et diuen, no, que són una espècie en perill d'extinció, perquè ningú es vol dedicar a la mar. I va ser una sort també trobar, no, aquestes persones que són remendadores, que són pescadors o mestres d'aixa. Vam entrevistar els germans Casado, que són d'aquí del Serrallo, i quan els vam entrevistar, evidentment es dedicaven a fer de mestres d'aixa, no? Però ara, per exemple, ja no s'hi dediquen a aquest ofici. És a dir, que ells ens deien que eren dels pocs que quedaven a Catalunya i potser ara podríem dir que no n'hi ha cap. I les remendadores el mateix, perquè ara tot ho fan les màquines. Per tant, sí, són uns oficis que malauradament s'han perdut. I mira que des de les institucions es va intentar, perquè jo recordo que a Cambrils es va fer un curs de mestre d'aixa que, lamentablement, com hem sentit, no hi ha gent que es dediqui ara actualment a això. Exacte, és una llàstima, no? Perquè nosaltres que hem pogut veure i viure de prop, no, aquesta professió, ens va agradar molt la cura i la tendresa amb la que tracten, no? Les eines, les embarcacions, com estimen la seva feina. Crec que si la gent ho visqués des de dins o tingués algú proper que s'hi dediqués a aquest ofici, doncs li entrarien ganes, no? De almenys provar-ho i després, doncs, ja dedicar-se a una cosa o una altra. Però també és veritat que, com dèiem abans, i avui dia tot ho fan les màquines o els ordinadors o altres maneres que no siguin tan artesanes, no? La gent es desencanta, perd aquest interès i busca altres oficis on es pugui guanyar bé la vida. I també volíem preguntar una mica com ha estat el funcionament, com heu treballat en aquest equip, com us heu integrat també una mica en les vides d'aquestes persones vinculades al mar també. Què és necessari a l'hora d'enregistrar i captar tota aquesta essència de la gent que viu de cara al mar? Bueno, nosaltres,
com hem dit abans, vam contactar amb les confraries dels quatre ports i a través d'ells ens van anar proposant històries i gent que es dedica, no?, a la mar. Ens vam desplaçar a cada port, vam fer unes entrevistes prèvies per conèixer bé totes les històries. Com estàvem en pandèmia, també vam tenir una mica la mala sort de tenir que esperar-nos un any, de 2020 a 2021, per poder començar la gravació, perquè tenies que anar amb seguretat, bona mascarilla i tal. I a través de les entrevistes vam crear tot el guió, no?, que parlem del passat, el present i el futur de la pesca, no?, d'aquest ofici de la mar. Els heu acompanyat, no? Heu pujat a la barca a pescar i heu vist que, ui, és una feina guapíssima. Es menja molt bé, això sí, eh? El ranxo de bordo és espectacular, però... Mira, diu que sí, diu que sí. No, jo tinc el meu dubte, eh? Jo tinc el meu dubte perquè... No t'agrada el ranxo de bordo? No, el problema és que vam pujar amb la Maribel Cera a la Ràpita a gravar-la, no?, a la seva jornada laboral i jo vaig estar 8 o 10 hores que vam estar amb ells marejat. És que no vaig poder ni menjar ni absolutament res. L'única que es va salvar va ser la Laura, en un equip ple d'homes. Perquè després diguin, veus? No, sí, està demostradíssim, Laura, està demostradíssim que els altres, mira, els valents... No, va ser molt guai el poder sortir a pescar, no?, en aquest cas amb la Maribel Cel, de les poques pescadores que hi ha a la Ràpita, perquè valores, com dèiem abans, igual que amb els mestres d'Aixa, valores també la tasca dels pescadors i més d'ella, d'una persona sent una dona, no?, en un món que en principi és d'homes, que s'hi dediqui a aquest ofici i que, a més, el seu pare i el seu germà li donin suport i li obrin les portes, doncs ens va semblar meravellós i per això és una de les històries més potents, podríem dir, d'aquest documental. Però sí, viure in situ una jornada de pesca et fa valorar molt més aquell peix que després tens al plat. El vau estrenar el documental per Sant Pere, el patró dels pescadors, ara arriba al Canal 33, ojo, a la Televisió de Catalunya. Com van els nervis i com va ser la reacció del públic el dia de l'estrena? Bueno, nosaltres vam fer estrenes a als quatre ports de la província, no?, on vam estar gravant. Ho vam estrenar també per la televisió TAC12, la televisió d'aquí de Tarragona, i ara estem amb molts nervis per demà a la nit per veure-ho a través del Canal 33, no? És una plataforma, és la televisió de Catalunya i et fa molta il·lusió, no?, que t'arribi la contestació de TV3 que estan interessats en el documental. Sí, a més també hem estat parlant amb els protagonistes, no?, de Res de Mar i també estan molt contents i amb moltes ganes de veure'l. I per tant nosaltres més encara, perquè al final és la recompensa de la nostra feina, però també a la d'ells, no?, perquè sense les seves històries aquest documental no seria el que és ni hagués arribat on està. Sí, perquè seguint amb aquest binomi mar-persones, què heu après durant aquest documental? Quins aprenentatges us en porteu? Creieu que la societat del Camp de Tarragona i també les Terres de l'Ebre viu de cara al mar o realment només ho fan aquell grup reduït de persones? Jo crec que no els hi donem l'esquena, però sí que és veritat que podríem viure una miqueta més de cara al mar, no? Hem de valorar molt, i més aquests dies que és notícia, no?, al sector primari, hem de valorar molt més la feina que fan aquests professionals i aquestes professionals. És el que dèiem abans, no és només el peix que t'emportes a la boca, és que és tot el que hi ha al darrere, està jugant amb el pa de la gent, no? És una manera de viure. Aquí al Serrallo, per exemple, ells t'ho diuen igual, no?, que sí, que són tarragonins, però al final són serrallencs i serrallenques, és una, com una espècie de banda, no?, ens deien ells al final. Vull dir que sí, que vivim de cara al mar, però podríem fer-ho molt més. I aquest documental al final també és una reivindicació a això, a que estiguem vivint més de cara al mar i valorem la feina que fan. Home, i tant, el Serrallo, ja ho saps, és una república independent i també...
Cambrils, la gent de mar i la gent de poble, o ets de poble, o ets pescador, o ets bulero, o ets mariner, però no, són dues espècies ben diferents. Demà al canal 33, en quina hora el podrem veure? A les 23:05. Bona hora. Sí, home, sí. Hora sí, perfecta, ja has acabat de sopar, ja estàs tranquil·let al sofà, ja està, no hi ha res millor. Amb un descafeïnat. Amb descafeïnat, no, i tant. A més, estàs de juernes, vull dir que ja gairebé estàs al cap de setmana, doncs és que no hi ha millor pla. Això la Leis, que encara és jove, el juernes. Doncs, no sé si desitja... Bueno, molta merda, ja ha estat estrenat i tot això, però sempre va bé, no? Sempre. Exacte. Emmanuel Monteanu i Laura Vargas Machuca, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda al carrer Major. Recordin, demà al 33, Arrels de Mar. Una abraçada i que vagi molt i molt bé. Moltíssimes gràcies. Gràcies.